L'Agustina era una bleda reprimida i amargada per un Pepe que no li feia cas, que la deixava els dissabtes en els crios mirant la tele i li deia que se n'anava al bar. Però l'Agustina bé sabia que allò era una mentira, que el seu Pepe l'estava enganyant, que no era al bar on se n'anava sinó a la casa de putes del veïnat. Així que un dia farta ja de les parides de l'Emilio Aragón i del senyor Bax, vaig ser presentant la gallata de sa mare a les putes i comença a cridar: Pepe, cada casa! 1, 2, 3. No cal que digui res, per tant estic de les històries que em contes sempre, que m'arriba a estar en los ulls vidriosos de la xufa que portes i el tuf a dona fàcil que se'n fot pel nas. La qüestió és que el pobre Pepe, després de totes les hòsties que l'Agustina li va fotre el cap, se va quedar mig tonto invàlid i encara sort del subsidi de la Seguretat Social. I ara es Pepe, quin dissabte s'ha assegut, se queda a casa en los crios a la tele enxufat, i l'Agustina es fon la pasta del subsidi pels pubs de la ciutat. I ara, xavals, l'hauríeu de veure, depèn d'on o de bar en bar, homes amunts i borratxeres i un Pepe que no gosa cridar: Agustina, cada casa! 1, 2, 3. No cal que digui res, fart n'estic de les històries que em contes sempre, que m'arriba a estar en los ulls vidriosos de la xufa que portes i el tuf a dona fàcil que se'n fot pel nas. No cal que digui res, fart n'estic de les històries que em contes sempre, que m'arriba a estar en los ulls vidriosos de la xufa que portes i el tuf a dona fàcil que se'n fot pel nas.